Des de fa ja 30 anys el bàsquet Manresa. Des de fa ja 30 anys, al bàsquet Manresa ningú pot lluir el número 10 a la samarreta. Aquest és un número reservat a l'etern capità del Manresa, Pep Pujol Ras, que avui, dia 8 de setembre de 2022, ja fa 30 anys que ens va deixar per un maleït accident de cotxe quan venia a entrenar al Congost. Just quan Pedro Martínez vivia la seva primera etapa com a entrenador de l'aleshores TDK Manresa. Va ser colpidor. El Pep Pujol Ras, tal i com en el seu dia escrivia el periodista Xavier Prunés al diari Regio 7, era tot cor. Tant que va deixar una petjada inesborrable. Tothom deia que el capità mai se l'oblidaria, i no van ser paraules buides. Han passat 30 anys del dia fatídic i la samarreta de Pujol Ras continua lluint a la part més alta del pavelló del Congost i la seva memòria continua ben viva. I si algun dels joves aficionats que últimament poblen la graderia del Congost no saben exactament per què ningú porta el 10 a la samarreta, que miri al sostre del pavelló i que llegeixi amb orgull el nom del capità etern, Pep Pujol Ras.